Em dic Enric Casas i us vull parlar d'aquest llibre, la biografia de John Maynard Keynes. En aquest cas estem davant d'una de les millors biografies reconegudes del segle XX. És un llibre tremendament atractiu. A més, en aquest moment, quan la situació de crisi econòmica, tots mirem cap a qualsevol costat intentant trobar respostes. I Keynes és o pot ser una de les solucions. Keynes va prioritzar, enfront de l'economia clàssica, l'economia de les persones. La seva principal preocupació va ser la feina, treballar per una economia que donés feina al màxim número de persones possibles. I el llibre és molt atractiu no només per als amants de l'economia o els amants de la història, sinó també per intentar entendre com era el Londres dels anys 20 i dels anys 30. Jo voldria destacar un llibre seu que es diu Les conseqüències de la guerra. Va ser l'únic economista que va criticar la solució que es va donar a la Primera Guerra Mundial i que va dir que seria un niu de problemes a posterioritat. I una altra cosa que voldria destacar és la seva preocupació per un marc financer global que abarqués a tots els països i que pogués ser un factor d'estabilitat mundial. Estem davant d'un dels llibres més interessants en la situació actual que podem trobar. Parla d'economia, parla de la crisi econòmica, parla de la història d'aquest segle i, a més, és un llibre entretingut i amè. Us el recomano molt sincerament.